El consistori aplica aquesta mesura després que el Tribunal Suprem anul·lés el mes de febrer passat el pla del 2009. Aquesta suspensió de llicències tindrà una durada de com a màxim un any, temps en el qual s'haurà d'aprovar un nou planejament. Durant aquest temps, l'Ajuntament estudiarà la possibilitat d'aixecar la moratòria en casos particulars a zones urbanitzables conegudes com a APIs. Vamos a intentar que las APIs, que ya estaban con sus, que estaban adaptadas al 2009, pues lo antes posible que se puedan levantar y que se puedan realizar la mayoría de ellas y llevar a cabo sus obras, porque no podemos paralizar el Ayuntamiento. La moratòria ha estat aprovada amb els vots de l'equip de govern i el PSOE Pacte. Entenem que aquest és un primer pas de molts de passos que han de donar amb celeritat per intentar tenir el planejament del 2009 o el nou planejament basat en el 2009 per tal de que no estiguem en una ciutat sense planejament. Des que es va anul·lar el pla, el 80% de les llicències sol·licitades són d'obra menor. Aquestes no es veuran afectades. L'altre 20% d'obra nova no ha estat encara admès perquè no té la documentació completa. La moratòria entrarà en vigor el 18 d'abril pròxim.